Era el 19 de març de 1922 quan naixia Francesc Català Roca, al número 28 del carrer de la Cort de Valls. 100 anys més tard, el mateix dia que hauria bufat 100 espelmes, s'ha destapat una placa instal·lada a la façana de l'edifici on va néixer l'artista. Ha estat l'acte amb què s'ha encetat l'any Francesc Català Roca, que s'allargarà fins al 2023. La ciutat també ha volgut retre homenatge a qui s'ha considerat el fotògraf més important del segle XX, aixecant dos pilars de la mà de les dues colles vallenques. Amb això, la capital de l'Alt Camp vol reivindicar la figura i l'obra d'aquest creador provinent d'una nissaga d'artistes vallencs. Aquí al pati, Cala Massona, els de Valls ja sabeu quin és, va néixer dos anys abans la Maria Aura Català. Al final d'aquest carrer, l'última casa, va néixer el Pere Català, l'any 23. Per tant, l'any que ve celebrarem el centenari del Pere Català Roca. De la seva obra es van popularitzar especialment instantànies en blanc i negre que copsaven escenes casuals, quotidianes, enmig de grans ciutats com Madrid o Barcelona. No obstant això, els estudiosos del seu llegat en destaquen els enquadraments arriscats i les composicions originals que el van portar a l'avantguarda del seu moment. Aquí a Baix, per les decenals del 91, va fer un llibre extraordinari que es diu Baix, capital de l'Alt Camp, en què ja es veu que és l'obra de... que és com si fossin dos Català Roques, perquè hi ha un Català Roca del color que aquest centenari ha de servir una mica per donar-lo a conèixer. Una fotografia propera a la gent, una fotografia propera a la realitat, una fotografia que volia donar informació i retornar, sobretot, a la gent el que era seu. En el marc de la commemoració d'aquest centenari, s'han programat exposicions, conferències i activitats diverses arreu del territori, fins que una gran antologia al Museu Nacional d'Art de Catalunya servirà com a colofó final. De moment, part de l'obra més desconeguda de Català Roca surt aquests dies a la llum al Museu de Valls, gràcies a una mostra que recull 7 autorretrats de l'homenatjat. En ells el podem veure acompanyat d'un dels artistes més aclamats d'aquell moment, o, senzillament, deixant-se veure darrere de l'objectiu que el va ajudar a deixar impremta en el patrimoni col·lectiu català.